veig l'esperit essencial, que és la mare. Llavors, a partir d'aquí, doncs això et dona aquest caliu, no?, al restaurant, aquesta passió i aquest amor que hi posen, i que res és difícil, que tot és fàcil i que tot és fantàstic, a pesar de que hi ha moments durs i complicats. I això penses, bueno, i tu d'aquest queixes? Vinga, carallot, passa. Que la vida és optimisme i tirar endavant i no queixar-te. La cuina és memòria, de gust, d'infantesa, de coses que has provat, et queda tot això, et queda fixat. Penso que la cuina d'aquí, d'aquest país, la sort que tenim és que tenim una cuina realment molt arrelada i molt diferenciada arreu del territori. I tots tenim aquests gustos fixats. I hem pogut aplicar tot això, adaptar-la, posar-la al dia, que no perdi, doncs, de cap de les maneres, doncs, vigència, i això per mi és el més important, que tinguem una cuina que realment, quan vingui la gent d'arreu del món o d'arreu d'altres conreus, doncs carai, diguin, aquesta cuina té algo que és diferent. Això no és el que no podem perdre. Admiració. Esteu en un territori que no és gens fàcil. I llavors, doncs, que tingueu les ganes, la voluntat, l'empenta i l'objectiu clar, que veig que el teniu claríssim, de que també podeu despertar aquest sentit, no?, de la gent del voltant, de que, carai, la gent del voltant marxa fora a conèixer cuines, i aquí a casa, doncs, també hi ha una cuina que és prou interessant perquè la gent, doncs, d'alguna manera també se senti orgullosa i vingui a disfrutar-la, no?